La resposta d'aquest Parlament hauria de ser que a Catalunya volem basar tota l'actuació de les administracions públiques en el respecte escrupolós dels drets humans, civils i polítics, individuals i col·lectius. Aquest ha estat, i aquesta serà sempre la nostra resposta, radicalitat democràtica, drets humans, socials i polítics i republicanisme. No marxarem mai d'aquí. Ho he defensat abastament en aquesta cambra i ho torno a repetir. El moviment independentista ha estat, és i serà un moviment pacífic i no violent que busca assolir la independència del nostre país sempre per mitjans democràtics. Sempre.